Nosaltres, convençuts que sí que cal acostar la ciutadania a les institucions i les institucions a la ciutadania, ja vam plantejar durant la campanya electoral i reiterem el fet que som partidaris que la presidència de la Unió Europea, la presidència estable de la Unió Europea, que sabeu que és una novetat també d'aquest semestre i que per primera vegada la presidència de torn conviu amb la presidència estable, doncs nosaltres som partidaris que aquesta presidència estable guanyi protagonisme polític, institucional a la Unió Europea i que sigui escollida per sufragi universal directe. Ens sembla que aquesta és la millor manera que els ciutadans se sentin protagonistes de les institucions i també és una manera que les institucions siguin responsables directament davant de la ciutadania. En aquest sentit, també aprofitem per expressar la nostra contrarietat pel model que se segueix en aquest moment, d'aquesta mena de doble presidència, l'estable i la de torn, que ens sembla que és poc eficaç i que confon a la ciutadania i que allunya les institucions de la ciutadania, i també davant d'aquesta fórmula d'elecció de la presidència permanent, que ens sembla que és fruit d'una negociació, d'un equilibri entre estats, tant l'elecció del president com de l'alta representant per afers exteriors i de seguretats, que intenta mantenir l'equilibri entre els estats grans, els estats petits, entre els estats centrals i els estats perifèrics de la Unió, entre el Partit Popular i el Partit Socialista, i que, per tant, no té en compte els criteris estrictament d'utilitat, sinó senzillament uns pactes polítics que, insisteixo, estan profundament allunyats de la ciutadania.